Vale, Servuls, aquí otro vídeo del Tete del Mostazo. El tenim, mireu que maco aquí, a casa de Ferran Torres, ara viu el Tauró, i més cap allà crec que viu el Bacallà Araujo, que espero no... Oye, que es quedi aquí. Bueno, no vaig comentar el partit de... Bueno, la final de la Copa del Rei. Sincerament, com ja he explicat molts cops, jo aquest canal, a mi em surt la vena em crida a fotre vídeos quan les coses no van gaire bé. Tinc més punt crític que cap a malament que cap a bo, per desgràcia, sóc així, sóc una persona negativa i tòxica, i em va superar, vull dir, jo primer de tot que em surt de veure una final no és analitzar el que està passant exactament, sinó que el que faig és explotar, tornar-me tot boig, com el que més, i després pues, no t'acabes enterant tampoc com per anar explicant les coses amb gaire detall ni amb gaire perspectiva, diguéssim. Per tant, bueno, vaig decidir fer-la el dilluns i, bueno, com tots sabem, el dilluns pues, va haver aquesta mena d'apagón, digue-li com vulguis, i no es va poder. Per tant, bueno, ens plantem avui ja a dimecres, el dia, per mi important, el partit més important per mi del que portem de temporada. La Copa del Rei jo ja vaig dir que em sembla fantàstica, però que no és el que més em tira dels 3 títols, crec que és el que més podíem llançar per la borda. Ja el tenim, el primer títol de Hansi, el Papa Hansi, el primero, o sigui que supercontents tots, home. Crec que veient la celebració, la manera de celebrar, Lamine, els joves, amb els balls allà, el reggaeton a muerte i totes aquestes merdes, no sé per què, però jo a mi, quan veia el Madrid aquests últims anys, cada puta vegada celebrar-ho tot, que si l'Ancelotti amb les gafes de sol i el puro, amb el Bellingham, tots allà a muerte, passant-s'ho bé, rient-se a la nostra cara, etc, pensava, és que juguen la final, arriben a les finals i ells mateixos ja recorden el que és lo guapo que està, la celebració, ballar, vacilar, demostrar a la tele davant de tot el món que sou els putos amos, i això ara mateix és el que ja estic veient a xavals com Lamine, Valde, que és el que han somiat tota la vida i, joder, ho estan aconseguint. Ara els veus celebrar i dius, el de Madrid deuen estar amagats sota la cova, perquè a mi m'agrada molt la celebració del vestidor. Són nens, al final, són nens. Si no rendissin, jo mai els m'encabrejaria 1000, que es presenti una amb el pèl groc, que si l'altra, però s'ho han guanyat i és fantàstic. Llavors, això una mica parlant del partit d'ahir i de les finals i tot el que vulguem. Laporta semblava boig a principi de temporada quan deia que tornaríem a ser un equip competint per tot, que tornarem, no sé què, això, aquestes paraules amb sentiments però sense molta credibilitat que deia Laporta. Jo vaig fer un vídeo dient les mentiretes de Laporta, ens les ha posat pel cul. Joder, més que no pots fotre aquest cotxe o què? Hombre, estic fent un vídeo. Pues a la cara de gilipolles que se'ns ha quedat a tots, o sigui, ja podem estar contents. Em reafirmo com a sempre ho he sigut, però em torno a reafirmar com a gran laportista. Aquest tio és el puto amo. A més, sempre que guanyem alguna cosa, la lia més que ningú. Ja veig jo, que depèn de com vagi la Champions, es tornarà boig de veritat. Acabarem veient de festa el Hasselhart amb Laporta i això serà un al·licient més perquè els jugadors vulguin guanyar els títols. Llavors, a veure, el partit d'avui contra el todopoderoso Inter, no ho dic en riem, la veritat que no, és un gran equip. Arriben una miqueta amb hores baixes, o sigui, no hores baixes, perquè estan primers a sèrie, no sé si empatats a punts, no sé si els hi van prendre el liderato, no m'he estudiat molt a l'Inter quan van a la Lliga, però sí que és veritat que van pinxar semifinals de Copa contra el Milan, que és una mica un equivalent al Barça-Madrid, no? És el seu atent rival, i no només l'han punxat contra ells, que si no, no han arribat ni a la final, ha sigut a semis. Per tant, la moral de l'Inter està més tocada que la moral del Barça, que ara mateix està pel cel. Aquest és un punt a favor nostre. Les semis, tot el que sigui Champions en rondes és molt complicat.
pot passar de tot, però aquí estan els datos. Llavors, crec que Thuram, que és un dels seus referents en atac, no està. Bueno, no vull entrar molt tampoc amb les baixes de l'Inter, perquè segurament després tot estarà malament, tot el que hagi dit, però que no estan en el seu millor moment. Arriben tocats. Llavors, aquí la gent també té mals records, la Champions és molt cabrona, el futbol en general ho és molt, però, hòstia, no ens hem d'oblidar que la resta d'equips també tenen afició, també es fixen en nosaltres i ara mateix ells estan cagats, no nosaltres d'ells. Si nosaltres pensem que l'Inter és un gran equip, un equip fort, defensivament són una puta roca, no passa ni Cristo, però clar, és que ells tenen la por del cos. Ells van pensant, vale, tenim una defensa increïble. És que el Barça, crec que no recordo cap partit que hagi quedat a 0. Quasi tots els partits del Barça enxufa un o dos. Quasi tots els partits, mínim un. Llavors, mínim un, una eliminatòria són 2 partits. Pots comptar que pràcticament, estadísticament, l'Inter ha de comptar que ells han de marcar més de 2 gols en el total de l'eliminatòria per guanyar el Barça. Un Barça que seria la versió no completa, no la bona versió, saps? La versió més dolenta del Barça et pot marcar 2 gols en una ronda eliminatòria completa. Llavors, ells ja parteixen amb aquesta premissa de, bueno, doncs haurem de tirar d'ofensiva. L'Inter no és un equip que estigui marcant cada dia més de 2 gols o 3 per partit. És un equip que et defensa molt bé, et marca Lautaro, un Thuram, un d'aquests, i després es tanquen com gallines. Ja està, no hi ha més. Llavors, combatre això jo crec que justament no és de les tàctiques més putades que se'ns poden tirar ara mateix al Barça d'Àfric. Per tant, jo, dintre del que cap, a part d'estar cagat perquè són semis i ens han arruïnat la vida moltes vegades ja, puc dir que estic bastant tranquil. Tot i així, evidentment, no faria cap mena de rotació. La rotació per altres dies, al parc de Valladolid, quan vulgueu. Però aquí no ens podem jugar res. Quan dic no rotacions em refereixo a Araujo, ni convocat, espero, i una mica així. Per tant, seria com Chesney a la porteria, Cubarsí i Íñigo, Valde no arriba, llavors jugaria Gerard Martín. Crec que s'ho ha guanyat i crec que tampoc desfassa massa l'equilibri del joc del Barça. Després, Koundé a la banda, que està fent uns partits de bèstia parda. Pedri, Frenkie, el mateix exemple, Lamine, Olmo, Rafinha, i davant tocarà Ferran Torres, que està fent també una molt bona campanya. I, bueno, el vídeo serà curt ja, que a mi no m'agrada això de parlar pel carrer, però que ara estan aquí els alemans cridant, hòstia. Porra, la meva porra d'avui, jo crec, també és una altra cosa que m'hagués pogut pensar abans, però bueno, així anem. Però jo crec que avui és un dia de... Crec que de 2-1. Crec que avui podria ser un resultat 2-1. Últimament sempre estic posant 3-1 perquè crec que el Barça quan comença crec que no patirem tant, però és l'Inter, llavors tampoc vull venir-me amunt, però normalment el Barça si ens marquen primer, empatem 2, és molt raro que no fotem 3 perquè comencem a anar en mode avió i en plan assalto i això pues acaba com acaba, però avui em mesuraré una mica i diré que 2-1, que marcarà per ells Lautaro, i nosaltres ens marcarà Rafinha i Ferran. Ja està, la vieja confiable, tu. I vamos, més o menys jo crec que és el que passarà. Deixeu els comentaris, com sempre, la vostra porra i visca el Barça. Ara ve el bo. A part de tot, ja ho vaig dir en el vídeo de Gràcies Hansi, hem arribat fins aquí. A principi de temporada ens diuen que estaríem aquí, no ens ho creiem ningú, i Hansi ens ha donat una lliçó. Ha donat una lliçó sobretot a Xavi. Espero que Xavi sàpiga entendre o com a mínim transcriure tot el que ha passat, o sigui, totes les seves excuses, tot el que li serveixi com
pel seu projecte personal de ser entrenador, perquè una rentada de cara a aquest nivell crec que mai l'havia vista, Crec que mai havia vist un tio cagant-se en la puta, dient que els resultats de 4-0 i tal ja no existeixen en el futbol modern. Bueno, dient barbaritats per totes bandes, que l'any següent any t'arribi un alemany, que en lloc de dir-li als jugadors que si guanyen aniran al salvaje a menjar atún, agafa i els diu: senyors, jo no he vingut aquí a perdre el temps. Guanyar, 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 guanyar. Fiqueu-vos-ho aquí dins, guanyar i guanyar. I això és el que s'han picat aquí dintre. Aquí guanyador, xavals joves amb ambició i tots els culers, de veritat, feliços com ningú. Jo, l'única putada que m'ha fet Hansi Flick és que jo em vaig obrir un canal que l'any passat hagués sigut cada dia una festa de crits. No és que m'agradi cridar, però sí que és veritat que quan se'm va la pinça tot, bueno, té un altre rotllo. Però bueno, tu, que és un mal menor això. El Barça va per sobre de tots i de tothom. Així que a disfrutar-ho, xavals. Va, ens veiem al pròxim vídeo.